Doncs ara sí, ja entrem de ple al contingut de la tercera i última hora de programa avui dijous. Primer dijous de mes i segueixen arribant aquest dia de mes noves seccions. Justament una que vam estrenar amb molt èxit, per cert, al mes de febrer. Estem parlant de Terra i Taula, aquesta unió de productors, cuiners al Baix Penedès, i ens acompanya una mostra de tota aquesta unió. Ja vam sentir el mes passat en David Bernet, del restaurant Vell Papiol, què tal? Bon dia, un plaer tornar a estar aquí amb vosaltres. Amb ganes que vingueu i ens expliqueu moltes coses. Oh, i tant. Qui s'estrena a la secció és en Eduard Pier, del celler Sicus. Eduard, què tal? Bon dia, moltes gràcies. Com va això? Molt bé. Sí? Gràcies per invitar-me. I també s'estrena a la secció, tot i que, bueno, l'Eduard algun cop has vingut per aquí a la ràdio? No, televisió. No? Televisió. Bueno, no. Que és el mateix. El que s'hi ha repetit en ràdio, que una vegada ha vingut aquí a la Calaixera, és en Jordi Pasqual. Hola. D'Olidor Club. Què tal? Com estàs? Molt bé. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Començo a preocupar ja, perquè ja em sembla que molta de la gent que anem tractant aquí al programa ja han passat per la ràdio. Això vol dir que fa uns quants anys que hi som i que estem fent ràdio i em comença a fer una mica de por, això. Ja m'estic fent gran, ja. Bé, nois, no és el tema que ens ocupa, Parlem de Terra i Taula, aquesta unió de productors, de cuiners, de cellers del Baix Penedès per enaltir encara més, si cap, els productes de la terra, del territori. Veu fer les jornades del calçot aquest mes de febrer. Correcte. Com va anar això? Perfecte, un èxit total. Sí? La gent va descobrir que el calçot a la cuina és un producte extraordinari que té un joc impressionant, no? I a més amb el producte de calçot del Montmell, que ja vam parlar en l'últim programa, no? Que ha guanyat 5 cops el primer premi, aquest any ha quedat segon, vull dir, és el top dels calçots, no? I que el tinguem aquí a la comarca, doncs fantàstic. I després parlar de la jornada, de la visita que vam fer amb el productor, no? La gent poder veure in situ, a més que va coincidir justament el dia següent d'aquella nevada a la Joncosa. És veritat? El paisatge ja és maco, diguéssim, la Joncosa normalment, imagina't amb tot enfarinat de neu, no? Clar, encara més. Doncs els poder gaudir de les explicacions del Jaume que van gaudir els visitants, que a més van venir del Penedès, però que també va aixecar interès fins i tot a comarques de Barcelona, van venir gent de Sant Cugat, de comarques. Vull dir, molt important. I el taller, que va ser un èxit, que es va acabar, desgraciadament es van acabar les places abans de... no van poder ocupar-ho tot, però bueno. Bé. Èxit de les primeres jornades que organitzeu, perquè recordem que Terra i Taula no fa pas massa que s'ha composat l'any passat, però ens referim al novembre-desembre de l'any passat, si no recordo malament. Farà 4 mesos, sí. Imagina't. Però en canvi les jornades i les activitats que aneu fent estan tenint molt de seguiment, i això del calçot, com ara en comentaves, també ho demostra, no? Contents en aquest aspecte, suposo. Molt contents, molt. I més les calçotades. Vam parlar el mes passat que les calçotades estan molt bé fer-les en bona companyia i fer-les al tros, si tenim sort, a la vinya i disfrutar-les, però que té altres possibilitats. Els calçots, Sí. Dins la cuina hi ha moltes possibilitats i així ho he de demostrar amb aquest seguit d'activitats. Correcte. I a més ara que són els dies internacionals de les calçotades. Ara que comença el bon temps, em sembla que diumenge tothom té alguna calçotada o altra, em fa l'efecte. Sí. És gairebé allò internacional ja. Bé, i ens centrem en més coses. De què parlem avui? Què ens veniu a presentar? Doncs avui parlem d'una altra activitat. Bueno, avui parlem d'una activitat que gira tot al voltant d'un debat, amb un tas maridatge, que tenim proposat fer-lo el dimarts 19 d'aquest de març, a les 7 de la tarda, en un lloc idíl·lic d'aquí al Baix Penedès, com és Sant Vicenç, a la sala Entre Vinyes de l'Augustus. Molt bé. Doncs tenim previst fer aquest acte on debatrem tot sota una pregunta, que serà què hi ha darrere un plat, que hi ha darrere un plat. I llavors aquí desglossarem des del producte, des de l'elaboració amb els cuiners fins al vi, perquè no podem desvincular-ho amb la mateixa columna vertebral les tres coses. Clar. I per dir que per apuntar-se, és un tas que hi ha places limitades, que val 15 euros, i que per apuntar-se us poden apuntar la gent a través d'info@terraitaula.cat o a través del telèfon mateix de l'Augustus, 977 66 69 10, i aprofundir una mica sobre el que parlarem, de tot això. Sí, aquí el que farem en aquesta jornada és el que ha dit ell, que és el que hi ha darrere un plat, que si tu dius quant de temps hi ha darrere un plat, moltes vegades la gent es pensa que hi ha 2 hores de feina, 1 hora, o si és un plat molt difícil, posem que hi ha tot un matí de feina. Aquí el que volem explicar és que hi ha un any
almenys hi ha un any darrere un plat, perquè és des de que comences a podar un arbre o des de que plantes una ceba i llavors explicar tot el procés fins a arribar a que els cuiners fan el plat i que també s'explicarà allí com es fan, perquè els faran allí davant mateix. I després el maridatge amb el vi, que també és un altre producte que almenys té un any o 2 o 10 anys. Depèn, clar. Vull dir que hi ha gent que es pensa, doncs... Bueno, no hi ha gent que es pensa, doncs... és per donar la importància de tot el que hi ha darrere un plat. Clar, la pregunta és senzilla, però el contingut és, com ara deies, amb molta intensitat. Què hi ha darrere un plat? A partir d'aquí podem debatre llarga estona, em sembla. I el que s'hem donat compte amb totes les activitats que han fet, bueno, les dues activitats que han fet, o les jornades, que ha sigut la de l'oli i la del calçot, que el que li agrada molt a la gent és el color que hi ha després. Quan acabem i tastem doncs, els plats que van fer del calçot, la gent sí ho degusta, però quan ho acaba de degustar, llavors ells aprenen molt, però nosaltres també aprenem molt de la gent, o sigui que per això volem fer aquest debat, tast i maridatge, tot amb una jornada, perquè és apropar-se doncs, amb el que pensa la gent, el que pensem nosaltres, i és fer una explicació que allí no hi haurà ni els que estan assentats a la taula ni els que estan davant, sinó serà un... Taula rodona. Taula rodona, molt bé. És trencar el cercle. Això mateix. Suposo que defensant, ho hem fet sempre, no? Allò quilòmetre zero, que ara està molt de moda, no? Però buscant aquests productes del territori, de la comarca, la millor manera de millorar encara aquest producte és escoltant la gent que l'està consumint i que moltes vegades també és el propi territori. És tancar el cercle. Recordem-ho, doncs, serà el dimarts 19 de març, a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda, en aquell lloc que és la sala Entre Vinyes del Gustos. Que és un lloc increïble, si la gent encara no hi ha anat per qualsevol motiu, perquè en fan molts, l'oportunitat d'anar-hi, perquè realment és un entorn espectacular i a tocar, i no ho sembla, que estic aquí a tocar de Vendrell, bé, Sant Vicenç, com aquell que diu. Sí, estava buscant un lloc que fos perfecte per englobar, perquè clar, totes les jornades que han fet doncs, han sigut de... No hi volem posar molta gent, perquè quan fem un taller a Plitec, per dir alguna cosa, doncs també hi voldria vindre a poder 100 persones, però llavors els que s'han apuntat primer ho veurien malament, o doncs volem com a màxim 25 persones, perquè tothom pugui tastar, pugui escoltar, pugui veure, i aquí doncs hi podrà vindre més gent. Va ser un lloc que estem contents de tindre'l dintre terra i taula, perquè doncs, podem gaudir d'aquestes prestacions fantàstiques. També important dir que és una activitat oberta a tothom, que no cal ser ni cuiner, ni productor, ni expert a la matèria, simplement ganes d'aprofundir una mica més en el tema i ganes de debatre justament aquesta pregunta. Això mateix de saber, perquè al final portarem a nivell pràctic, portarem aquesta pregunta, no? La idea és que sortirà el productor i explicarà l'essència d'aquest producte, com va començar, com ha començat a cultivar, no? I després al mateix temps el cuiner explicarà com l'ha elaborat, no? Que al final som uns transmissors simplement del que ha començat el productor, no? I evidentment no es pot acabar si no és amb la copa del vi, no? Que és el que donarà, potenciarà el plat. Clar. I ha de considerar l'equilibri. Llavors això s'ha portat a nivell pràctic, és explicar a la gent, i tota la gent que vulgui saber ara que està de moda, no? Que hi ha darrere les etiquetes, doncs què hi ha darrere del plat, no? Quines les feines, quina és la filosofia que hi ha hagut, tots aquests conceptes que els portarem a la pràctica i podran degustar, o sigui, tots els assistents tindran el seva plat, tapeta, diguéssim, amb la seva copa de vi, i farem com, diguéssim, un tast in situ amb tots els assistents, i aprofitarem això per fer el debat, i que la gent interrelacioni amb nosaltres, que aprofiti, no? Tindran 4 cuiners, 4 productors i 4 cellers, i és el moment de preguntar qualsevol cosa que giri al voltant del producte de la cuina, no? Que és el que volem, volem és aquest, per això fem els tallers de cuina, els fem amb places limitades, per això, perquè volem que la gent pugui interactuar, que no sigui un monòleg de part nostra, no? Una classe magistral, no? Ja està. Doncs que pugui qüestionar, pugui preguntar, i sobretot que marxem tots, aprenent moltes coses. Eduard. Sí, serà una fusió, com bé deia el David, serà una fusió dels 4 productors amb els 4 cellers i els 4 cuiners, no? I llavors cada cuiner anirà fusionat amb un plat, amb un vi i amb un producte, amb un productor, no? I així llavors hi haurà 4 plats per degustar amb el seu posterior debat, com hem dit. Clar. Importantíssim que la gent interessada s'hi pugui acostar el dimarts dia 19 de març, però si ara us fes una pregunta, i m'haguéssiu de contestar relativament ràpid, cada un en el seu sector, començant pel David, potser com a cuiner, si et preguntés què hi ha darrere un plat, què ens explicaries, què ens diries?
Doncs darrere del plat, doncs, primer hi ha un producte, no? Hi ha un producte, hi ha una essència, hi ha uns gustos, hi ha una finalitat de que aquella persona que el degusti doncs, senti un plaer, no? I és la satisfacció del cuiner. Bé, ben explicat. Eduard, com a productor de vi, com a celler... Què hi ha darrere un plat? Què hi ha darrere un plat? Hi ha una harmonia, no? O sigui, si més no s'ha d'intentar que hi hagi una harmonia entre aquests tres conceptes, entre tot el producte, la manera com s'ha elaborat i sobretot des de la meva part que et puc explicar, doncs hi ha d'haver una harmonia sobretot amb el vi, no? No s'ha d'entendre com una cosa separada, sinó com el mateix concepte. No es pot entendre disfrutar d'un plat si no tens el vi perfecte per gaudir-lo, no? I res més. Està bé. Una cosa, però, perdona'm, Eduard, tu que ets especialista en la matèria, Bueno, sí. Jo sé que hi ha diferents tendències en el món de l'enologia, de l'hora de maridar segons quins vins, que hi ha els més puritans, ho faré molt senzill, no hi entenc massa, Blanc amb peix. Aquí vinc! Blanc amb peix, carn. Aquí vinc. Negre amb carn. Hi ha un sector que és molt tradicional i que tira molt cap aquí, però hi ha un altre sector potser una mica més obert i que dona més llibertat a el que et vingui de gust i allò que vulguis fer tu, no? Què en penses tu d'això, Eduard? Jo no sé si et podria dir amb el que et vingui de gust. Sí que és veritat, per exemple, el meu avi tot s'ho fot en vi negre. Sí, disfruta així. Però no, sí que és veritat que ara ja no és tan típic com dir doncs, el blanc amb els peixos, el negre amb les carns, sinó que ja no és el que vulgui la persona, sinó que es poden arribar... Tota la vida s'havien menjat els formatges amb els vins negres, no? La gran majoria dels formatges permeten molt més vins blancs que no pas vins negres. Carns les pots arribar a disfrutar, els pots gaudir molt més amb vins blancs, també vins més de criança, més corpulents, més complexes, i inclús el peix amb rosats, cava menjant, que això era el desastre, el pobre del cava, l'havíem arraconat als postres, i el cava és un producte que, sobretot per menjar, i menys per postres, perquè els postres els has de prendre amb vins dolços, i no amb un vi escumós, sec, no? Perquè destrosses les dues coses, destrosses el cava i destrosses el postres. I també ens havíem acostumat doncs, que fins ara doncs, estan fent vins negres molt potents, que està molt bé, però també té un inconvenient, que els vins negres molt potents falta trobar plats que els puguis maridar, no? I llavors també ens hem d'acostar, per la part dels cellers, ens hem d'acostar a començar a fer vins negres més amables, més per menjar, més per gaudir-los amb el plat, i alhora així doncs, també poder disfrutar de tot plegat, no? De les dues coses. El que puc entendre és certa llibertat amb la tria, que és un fet molt personal, però sí que si posem una mica d'atenció i sabem fer una bona tria, podem potenciar el plat i el vi. Exacte. La llibertat sí, no? Perquè, al final, al fons, tu tot, com bé posava l'exemple del meu avi, cadascú ha de fer el que vol, no? Però el que no és, abans hi havia uns maridatges molt marcats i si em permets, doncs no tan... poc portats a la pràctica, no? I ara mateix hi ha una diversitat que pots disfrutar molt més, no tant amb la llibertat, no? Sinó que hi ha plats que et poden donar vins que els pots maridar amb moltíssims plats. Clar, que potser abans no hi havia tanta gamma de vins com hi ha ara, amb tanta particularitat. Això també, sí. I Jordi, per la teva part, com a productor d'oli, què hi ha darrere un plat? És que, clar, veient que aquests dos, o la cuina i el celler, t'esperen al final, que ho has de maridar tot junt, tu el que has de fer és esforçar-te en fer un bon producte, perquè primer que els cuiners, quan treballen en un bon producte, tampoc poder no els és tan difícil que surti un bon plat, i clar, hi ha la feina de tot un any per arribar, com ara amb l'oli, vull dir, tu pots estar fent un bon cultiu durant tot un any, però després quan és el passar el producte d'olives a oli és una feina també de 3 hores, però també si ho fas malament et pot destrossar la feina de tot un any. Ostres. Que és el que tu has d'entregar amb aquest cuiner, o sigui que és esforçar-te en fer un bon producte. Clar, des del principi, des del començament. Sí, clar. Clar, i quan parlem de productors en aquest cas, després parlem una mica més dels cuiners, però els productors en aquest cas, clar, sí que depèn de l'experiència, de la manera de fer, dels coneixements dels productors, però hi ha altres elements que potser no es poden atacar tan directament, no? Com la climatologia, per exemple. La naturalesa és molt sàvia, però també és molt malparida a la vegada. Però és que tots aquests que et venen un vi que és igual a l'any 2000 que el 2010,
vaja... Algú passa. Algú passa. Algú passa. Lo normal és que cada anyada té el seu. Clar. Igual passa amb l'oli, igual passa amb un calçot, igual passa amb el que sigui, que cap any és molt difícil que sigui igual. Sí. Per un petit incís amb això que ha dit el Jordi, molt bo, no? Quan un vi és igual un any rere any, és que està poc vinculat a la vinya. Són un producte es desvincula de lo que en el fons és on ha crescut, algú passa, no? Ja. Els vins han de ser diferents perquè quan li dones importància al producte d'on venen, no? Aquí intervé el que és el clima, no? Que és una mica el que venia el joc. Clar. Que també fins ara, ho dèiem abans, no? Que hi ha molta més varietat, que han sorgit molts cellers de molta qualitat, molts productors de vins que s'hi miren molt i defensen la terra, com és el cas de Celler Sicus. Potser fa uns anys enrere estàvem acostumats a les grans marques, no? De certes denominacions, grans marques que gairebé s'encarregaven de comprar tota la vinya de tota la seva zona, i això que deies, no? Surten gairebé tots iguals, no? Cada anyada són les mateixes perquè són grans produccions. I per sort això està canviant, penso, que hi ha més manera de poder triar i remenar i maridar-ho amb allò que dèiem abans. Amb l'oli també està passant una mica el mateix, Jordi? És a dir, que a vegades sembla que hi ha més consciència per elaborar un bon oli i vinculat en cert territori. Sí. L'oli és una cosa que ha anat bastant retrasat en vista del que són els vins, però està agafant també una mica el mateix camí, perquè ara es comencen a degustar olis diferents. Quan vas a un restaurant molts et treuen ja una gamma de diferents olis que tu puguis tastar amb diferents pans o amb diferents... Vull dir, és un tema que abans l'oli estava sobre la taula, hi havia aquell i punt. I ara, doncs... I amb el setrill, a més, no? Sí. I ara ja diu una bona notícia, no? També que ens haurem de posar les... Com ara és una notícia que han posat ara nova, que els restaurants han de tindre l'ampolla encetada, o sigui, la que s'enceda és la que hi ha d'haver l'oli dintre, i quan s'acaba aquesta ampolla s'ha de retirar. Bueno, això és una política que ja veurem si tirarà endavant o no, i jo el que veig és que també trobaves restaurants que tenien un oli a dintre les ampolles que no tenia res a veure amb l'etiqueta que hi havia. Sí, això passa, llavors, jo m'he trobat també. Llavors, clar, suposo que ningú... És que ara estem parlant d'oli, però... Qualsevol producte, però és interessant, és interessant com ho engloem amb l'oli. Tu pots posar l'ampolla que vulguis sobre la taula, però que el que posi l'etiqueta és el que hi hagi dintre. Perquè, clar, si estàs venent una cosa que dintre hi poses una altra... el que estàs fent és un mal molt més gran del que... No, és que això té un nom que es diu estafa. Podem fer la comparativa amb la carn de vedella i carn de cavall, no? Que bàsicament és el mateix. Sí que no et farà mal, però t'estarà enganyant. Sí. No ho dubtaríem en dir-ho un vi, no? Si ens posessin amb un vi i no hi hagués el que hi ha dintre, diríem que és una estafa, doncs ho hem de dir el mateix amb l'oli. Però és això, no? L'oli i el vinagre ho tenim allà sobre la taula, no? Amb una setrillera. Moltes vegades havies de preguntar què era l'oli i què era el vinagre. Sí, correcte, perquè tenen la mateixa densitat inclús, eh? Sí, era... No, per sort està canviant, i també podríem parlar de maridatges amb l'oli, és a dir, olis concrets per cuinar, per amanir, no sé, Sí, es poden fer... Clar, depèn del plat que fas, necessites un oli que tingui més sabor o menys, perquè moltes vegades un oli amb molt de sabor et pot treure el sabor que tu vols donar a conèixer amb aquell plat. Llavors els cuiners ja juguen amb els cuiners o les cases particulars juguen amb aquests dos factors, però suposo que és un tema que encara falta bastant de recorregut. Ja. Bueno, tenim aquesta traça que està deixant el vi, que és important seguir-la. Sí, és que ara mateix agafar una copa, estar sopant amb un grup de 10 persones i agafar una copa i tastar el vi, encara que ningú dels 10 sapiguem que tastar un vi, i quan tu dius que anem a tastar un oli, jo em trobo que el 90% de gent es posa a riure. Clar, Déu. Perquè encara no han... Però bueno, igual passa amb aigües, igual passa amb sals, que ara ja comença a entrar també en aquest rol. Clar. Que a vegades se n'abusa també, un punt negatiu que a vegades també hi ha un cert sector elitista que es creu que és anòleg en tot, i també hi ha certs sectors que dius, bueno, tampoc caldria tant, no? La justa mesura, potser. Sí, jo també ho veig una mica així. Perquè arriba un punt que dius, bueno, potser ens estem passant, no? Però bé, saber trobar el punt just, o el punt just que tu creguis, si tu creus que així ets feliç i t'agrada fer-ho, doncs fes-ho, no? Però bé, tenint un bon producte i poder triar i saber sobretot reconèixer les virtuts d'aquest producte ja n'hi ha prou, no? Amb l'oli que tu t'agradi o amb el vi que tu t'agradi. Bé, de fet, em sembla que el mes passat ja vam comentar-ho, la punta de llança de tot plegat sou els cuiners, perquè sou una mica dins la piràmide de producció, esteu a dalt de tot, no? Sí, bueno... La gent a casa o els cuiners, que són els encarregats d'agafar aquests elements
en el cas de l'oli, que és més concreta per fer els plats, potser el vi també és protagonista, però potser no tan directament de cara als cuiners, però una mica teniu aquesta responsabilitat, David. Sí, bueno, tenim la responsabilitat de que som els que tenim el tracte directe al final amb el consumidor, no? I amb el però, productor. I amb el productor, no?, també, però a l'hora de que al final qui valora el producte és el client, no?, que tasta. Llavors nosaltres, diguéssim, som a l'últim pas, no? Però nosaltres entenem que els cuiners estem al mateix nivell de productors i amb els enòlegs, perquè és que treballant conjuntament aconsegueixes millorar aquell plat, aquella harmonia que parlava l'Eduard, no? O sigui, és poder parlar directament al productor sobre aquell producte, guanyes molt. I aquesta responsabilitat, per exemple, elaborant qualsevol plat amb grans productes, que ho és més fàcil, evidentment, si hi ha grans productes pot ser un gran plat, però perquè sigui que hi coneix una mica més d'estraler i no li sort també amb un gran oli, no? La gent dirà, aquest plat no val res, i no farà la cotació, no val res, però l'oli era molt bo. No crec que això passi, no? Vull dir que, clar, si el producte o el plat no acaba de sortir bé, tot se'n ressenteix, no? Encara que tinguis un bon calçot o tinguis un bon oli o estigui maridat amb un bon vi. Sí, però lo difícil seria fer un bon plat amb un mal producte, no? Però si partim... Una virtut seria això, una virtut. Sí, seria una virtut, no? Però quan comencem amb productes de primera fila, com són els que hi ha a Terra i Taula i que hi ha altres productors també que en fan, doncs ja és molt. Clar. Bé. Recordem-ho, que per això fem secció, recordar aquestes activitats, aquesta pregunta que nosaltres hem fet de base, que hi ha darrere un plat, que es farà obert al públic el dimarts 19 de març, en aquest entorn fantàstic de Cellers Gustos Fòrum, a Sant Vicenç de Calders. Alguna activitat més prevista properament, nois? Bé, pel mes d'abril començarem unes jornades hem arribat a una col·laboració amb l'Institut de Cuina Catalana i farem unes jornades de cuina catalana amb productes de la comarca. Aquí tenim participació del nostre estimat padrí Xavier Mestres, que hem mencionat de tant en quant, que ens ajuda, i què farem, aquestes jornades. També farem una xerrada sobre tot el que involucra la cuina catalana i després que estem actualment amb la candidatura de cuina catalana a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Llavors volem presentar aquesta candidatura al Baix Penedès, no? Que el Baix Penedès sigui també una part d'aquesta candidatura. Ostres, que bé. Però que ho fareu alguna celebració especial per poder presentar-ho, això, no? Correcte. I el mes que ve ja tindrem tota la informació i ja us la trasllarem. Perfecte. Doncs ja de la primera secció del mes d'abril ja en parlarem. Correcte. Primer dijous d'abril i donem a conèixer aquesta activitat que dèiem ara. Ara ens centrem en aquesta, que hi ha darrere un plat. Nois, ho deixem aquí? Correcte. Sí, doncs moltíssimes gràcies als tres. Moltes gràcies. Que vagi molt bé i fins aviat. Fins la propera. Adéu-siau. Adéu. Calaixera, element decoratiu destinat a desar diferents objectes i elements. Ara resulta que també és un magazín radiofònic.